la lectura m'agradaria dir també que farà un any o així, si no recordem mal, el grup d'Esquerra Unida va presentar una moció per a la rebaixa del 3% i ara nosaltres també presentem una moció, però que nosaltres diguem ara és que nosaltres hem complit en quant a aquesta nova llei electoral, l'hem presentat a les Corts Valencianes i ara falta que les Corts Valencianes tinguin el suficient quòrum per a aprovar-la i esperem que així sí. Passeig en la moció. El passat 14 de març es va presentar a les Corts Valencianes una proposta d'una nova llei electoral per part dels partits que formen part de l'acord del votant, PSPB, Compromís i Podem. La proposta de llei electoral contempla una rebaixa de la barrera electoral del 5 al 3%. Una barrera que fins ara ha deixat fora de la cambra autonòmica alguns partits polítics amb forta implantació en el territori valencià. Les llistes seran desbloquejades, com en nombrosos països europeus, i es podran marcar fins i tot 3 membres dels quals, si superen el 10% dels vots vàlids obtinguts per la candidatura en la circumscripció, promocionaran els primers llocs de la llista. La paritat estarà present en totes les candidatures i fins i tot a l'hora d'aplicar el vot preferencial. En la proposta de llei es plantegen mesures per a facilitar el vot dels residents a l'estranger amb paperetes electròniques perquè les puguin imprimir. Aquesta llei s'adapta a l'Estatut del 2006 i regula la dissolució anticipada dels Corts. Amb més detall, les principals característiques de la nova llei electoral són la rebaixa de la barrera electoral al 3%. La barrera electoral actual del 5% dels vots emesos, vàlids més nuls, a nivell autonòmic és la més dura de l'Estat, amb l'única excepció de la de Canàries. La barrera electoral es rebaixa al 3% dels vots vàlids, sense comptar els nuls, a nivell de circumscripció i en conjunt de la comunitat valenciana. Vot preferencial, llistes desbloquejades. L'elector continuarà votant la candidatura d'una única formació, però tindrà la possibilitat, si així ho desitja, d'expressar la seva preferència per un màxim de 3 candidats o candidates d'aquesta llista a través d'un vot categòric, amb una creueta. Els candidats o candidates que compten amb vots preferencials, que suposen el 10% del total de vots vàlids obtinguts per la seva candidatura en la circumscripció, promouran dins de la llista. Únicament queden exclosos els caps de llista i els suplents. En cas que l'elector no expressi cap preferència o s'enganya en el vot preferencial, el vot a la candidatura continuarà sent igualment vàlid. Llistes cremallera. L'actual llei electoral valenciana no compta amb cap mesura d'igualtat entre homes i dones i únicament cal complir la proporció 60-40 que marca la llei orgànica estatal 3/2013 per la igualtat efectiva de dones i homes. Ara es proposen llistes cremallera per a garantir la igualtat total en l'accés a la representació d'homes i dones. Les dones i homes apareixeran ordenats alternativament corresponent als jocs imparells a un sexe i els parells a l'altre fins a completar el nombre total de les persones candidates. Es blinda aquesta proporció del 50-50, fins i tot amb el vot preferencial, ja que les persones candidates d'un determinat sexe només promouran els llocs que ocupa el candidat o candidata del seu mateix sexe. Als efectes de la llei es considera vàlida la identitat de gènere expressada que sigui acreditada per la Generalitat Valenciana, d'acord amb el que estableix la llei 8/2010 de 7 d'abril de la Generalitat Valenciana, integral del reconeixement del dret a la identitat i a l'expressió de gènere a la comunitat valenciana. També es contempla la paritat en la composició de la Junta Electoral Valenciana. Incompatibilitats. Serà incompatible l'exercici com a diputats o diputades per als membres de les corporacions locals, integrants dels gabinets dels membres del Consell, persones que ostenten la presidència o direcció general d'una caixa d'estalvi o titulars d'autoritats portuàries per nomenament de la Generalitat. Primàries obertes. Per a enfortir la democràcia interna dels partits, s'incentiva la realització de primàries obertes a la ciutadania, ajudant a sufragar els gestos que comporta la realització de primàries. Així s'incrementarà en un 5% l'import de la subvenció electoral per a aquelles candidatures que acrediten davant la Junta Electoral Valenciana la utilització d'un procediment de primàries obertes a la ciutadania que garantisca un procés democràtic de concurrència de candidatures i la participació mitjançant vot directe per a l'elecció de les seues llistes. Debats obligatoris. S'estableix l'obligatorietat de la celebració de debats electorals en la televisió pública valenciana en horari de màxima audiència. En aquests debats no només participaran les candidatures en representació a les Corts, sinó també aquelles que hagin obtingut almenys el 3% dels vots vàlids en altres eleccions celebrades des de llavors en el mateix àmbit territorial, generals o